Ferrocarrils de la Generalitat ha començat les obres de rehabilitació de la façana de l'estació de trens de Balaguer. Els treballs es porten a terme després que una inspecció va detectar fa més d'un any esquerdes i elements despresos de les cornisses i de les terrasses que amenaçaven de caure i de posar així en risc els transeünts. La intervenció suposarà una inversió de més de 111.000 euros i consistirà en reparar els desperfectes detectats i també es canviaran els desaigües per conduccions de PVC. També repintarà l'edifici annex que ja es va reformar fa 6 anys. L'estació de ferrocarril de la capital de la Noguera ha estat objecte de diverses millores des que es va traspassar a la Generalitat. L'any 2017 es va dur a terme una millora de la planta baixa i la primera planta i 2 anys després, i també el 2020, es van reformar les zones de treball interior. A més, també es van instal·lar portes d'accés automàtiques, es va millorar el vestíbul i es va urbanitzar l'espai de davant de l'estació. Tots aquests treballs van en paral·lel a les inversions de ferrocarrils en la seguretat de la via. Només en el primer semestre d'enguany estava pressupostada una inversió de 3,5 milions en tota la línia.